La Rossi no només ha après a conduir un toro mecànic, sinó que també ha començat a conduir la seva pròpia vida. Forma part del grup de dones que han participat al projecte pioner Sequoia de la Fundació Formació i Treball. És un projecte d'acompanyament i d'inserció laboral a dones víctimes de violències masclistes, tràfic d'éssers humans o explotació sexual. Hi ha una falta de creença en si mateixa i una falta de creure's que poden fer qualsevol cosa que es proposin perquè els hi han negat sempre. 99 dones a tot Catalunya han rebut formació professional per trobar una feina, però el més novedós és l'atenció personal que han rebut per recuperar l'autoestima. Doncs descobreixen que són poderoses, descobreixen que poden amb tot, que són valentes i que poden decidir per si mateixes. I això ha sigut una oportunitat per formar-te i per créixer i per tot i per superar moltes coses i estem molt fortes. Bom, de verdade, eu afronto a hora com mais segurança. Por hacer esse cursinho, eu me sinto como pouco já preparada para afrontar todas as dificuldades que tenho. Molta confiança en mi mateixa, m'ha ajudat a progressar en la meva vida i m'ha ajudat molt. Todo. Eres capaz de hacer más cosas, de hablar, nadie te corta, nadie te dice no sirves y ahora dices sí puedo y yo sé hacer cosas. Després de 6 mesos reben el diploma que acredita l'esforç de superació que han fet i durant el proper any les educadores faran un seguiment individual per assegurar la seva integració laboral.